en 390 minuts. Els has vist patir. Concentrar-se en els moments previs. Sortir al camp i donar-lo. Has provat l'amarg sabor de la derrota i la felicitat de la victòria. En 390 minuts els has vist lluitar per uns colors. Portar l'equip a conquistar els teus somnis. I ara arriben els últims instants. Els últims 90 minuts en els quals donaran tot el que tenen perquè segueixis somiant.